A l'etapa de secundària, continuem amb la pràctica de l'aprenentatge col·laboratiu de les etapes anteriors, perquè potencia enormement les competències personals i socials de cada alumne. Apostem per l'aprenentatge basat en l'experiència, la manipulació, l'observació, la creativitat i el raonament, treballat a partir de les rutines i destreses de pensament. Mitjançant la robòtica, els alumnes desenvolupen la intel·ligència lògico-matemàtica i la intel·ligència espacial. La incorporació de la metodologia ONMAT i la gamificació ens permeten també fer de les matemàtiques una matèria engrescadora pels nois i noies. En tots els cursos, els alumnes tenen pràctiques de laboratori i pràctiques al taller de tecnologia. La possibilitat de participar en intercanvis a l'estranger, la participació en diversos concursos, la inclusió de l'anglès en matèries no lingüístiques motiven especialment l'aprenentatge de les llengües. Incorporem en totes les matèries el llenguatge audiovisual i el tractament digital de la informació, proporcionant a l'alumnat pautes per un ús ètic i reflexiu de les TIC. La creativitat, l'educació artística, l'emprenedoria, els projectes d'aprenentatge, servei i de servei comunitari, la reflexió sobre la transcendència en clau cristiana, són també els eixos vertebradors d'un ensenyament que té en compte el creixement integral de l'alumnat. El gabinet psicopedagògic i l'equip de tutors orienta els alumnes respecte al seu desenvolupament personal i social, les seves capacitats i els seus interessos acadèmics i laborals posteriors. Les tècniques d'estudi, l'educació emocional, l'afectiu sexual, els perills d'internet i les addiccions són alguns dels temes que tractem amb els alumnes en aquesta etapa clau del seu creixement. Cada ésser humà té una combinació única d'intel·ligències. Aquest és el repte educatiu fonamental. Howard Gardner.